Palestins estan en una situació millor, en aquest sentit internacional, millor que fa un any, probablement no la millor situació des de la fi dels apòstols. En aquest territori únic d'Israel-Palestina, i cada vegada es parlarà menys de nacions i cada vegada s'acabarà parlant més de drets civils amb una visió optimista i amb molt d'arguments. Què vol dir això? Doncs que allò, en definitiva, serà un territori únic, per no dir un estat únic, on la majoria que serà de població marginada dins d'aquest propi estat ja no demanaran tenir un territori propi, sinó demanaran els seus drets civils, el seu dret de vot en un estat únic. Començar a parlar de sancions, començar a parlar d'acord comercial, començar a parlar d'acords preferencials, començar a parlar de l'article 2 que hi ha tots els acords d'associació de la Unió Europea amb els països del nord del Mediterrani, que és l'article de garantia democràtica, defensa de drets humans i que mai en cap moment, en cap govern del nord d'Àfrica, inclòs el d'Orient Mitjà, inclòs Israel, s'ha volgut tenir en compte. I alhora, la veritat, ni els mateixos palestins s'atreveixen a portar un cas davant del Tribunal Penal Internacional perquè la pressió que reben des d'Israel, des dels Estats Units i des de la bona part del que anomenem comunitat internacional és prou forta com per impedir-los. Veus algú que es llença amb un cotxe contra una parada d'autobús. Ara costa més distingir si realment estem parlant d'algú que s'ha trastornat, d'algú que va denunciar el Moremus, d'algú que és una acció organitzada, d'algú que entra i a garimatades mata gent dins una sinagoga. Són signes d'impotència. Sigui com sigui, perquè passa. Això només passa perquè és una impotència absoluta, és l'esclat de la impotència davant d'un signe més d'ocupació, en aquest cas provocat per una provocació més d'un govern israelià que entra impedeix l'accés a l'esplanada de les mesquites, l'accés a l'Aqsa, sapiguem perfectament que això és una de les provocacions que una i altra vegada que les han fet ha provocat esclats d'indignació i moltes vegades de violència per part de sectors palestins. Intentar explicar la situació des d'un punt de vista més de l'organització humanitària i la situació humanitària que hi ha ara a Cisjordània, a Jerusalem i a Gaza. El que passa és que quan les organitzacions miren a veure quines necessitats té la població des d'un punt de vista humanitari, el que es troba és que totes les necessitats estan també vinculades amb la situació política i sobretot amb la falta de protecció que tenen els palestins a diversos nivells. La situació més vulnerable o més afectada normalment coincideix, per exemple, a la zona C, a Jerusalem Est, a Gaza, amb la zona sobretot amb els marges de seguretat. Aquesta gent viu en una situació de molt alt risc i amb unes necessitats humanitàries molt fortes. L'Associació Palestina va llançar una crida l'any 2005 al boicot, desinversions i sancions contra Israel, inspirant-se en una campanya similar que es va fer en el seu moment contra el règim d'apartheid sud-africà. Si tu vas veure les petites victòries que s'han anat acumulant en els últims 9 anys, et permet ser optimista, mira el futur optimista. La condició és la fi de l'ocupació dels territoris àrabs ocupats l'any 67 per Israel. Això inclou no només els territoris ocupats palestins, sinó també el Golan sirià ocupat i el desmantellament del mur. Aquesta és la primera condició. Una condició és la fi de la discriminació dels ciutadans i ciutadanes àrabs palestins que són ciutadans d'Israel. I la tercera, i que és la més espinosa, perquè és la que posa en qüestió tot el projecte sionista, és el reconeixement del dret al retorn dels refugiats palestins.